Hola, bona tarda. Hola, hola. Què tal? Com esteu? Bona tarda. Aquí, a punt de començar. Esperem que vagin entrant la gent. Bona tarda, Anabel. S'ha ficat una tarda grisa aquí a Barcelona. Està a punt de ploure i m'he tingut que ficar la llum, com podeu veure. Però bueno, a mal temps, bona cara. Bona tarda. Esperem que la Mònica es pugui connectar en breu. Me sentiu bé? Espero que sí, que em pugueu sentir bé. La música potser està un pelet massa forta, la baixaré una miqueta. Mònica, esperem la Mònica. Hola, Mònica, què tal? Hola, Miquel, bona tarda. Com esteu? Bona tarda a tothom. Sentiu bé? Deixarem un minut més perquè es vagi connectant la gent i comencem la xerrada que teníem planificada per avui. Molt bé. Tot bé, Mònica? Sí, molt bé. Quin temps fa per Cabrils? Pues t'estava escoltant i em sembla que igual que a Barcelona. Aquí ja ha començat ja la tormenta i, bueno, a veure què. Bueno, què, què farem? Mal temps, bona cara, diuen. I tant. A veure, sí. Para ja la música i si vols ja comencem, vale? Vull. Vinga. Bueno, bona tarda. Soc el Miquel, i, si no em coneixeu, soc bibliotecari de la Biblioteca Legenda, i avui tornarem a parlar amb la Mònica. El passat 30 d'abril ja vam estar parlant amb ella i vam parlar sobre la guia i recursos de gestió emocional, educativa i familiar, i vam quedar llavors que passat un temps parlaríem sobre la gestió de les emocions i els aliments. Xerrada que hem anomenat gana real o gana emocional. Consells per a una alimentació conscient. Abans, però, us faig una breu presentació de la Mònica, ja que aquells que potser no vareu assistir a l'altra xerrada potser no la coneixeu. La Mònica és mestra a l'escola Maria Manent de Premià de Dalt, és coaching educativa i docent, és entrenadora en disciplina positiva per a famílies per la Positive Discipline Association, té un màster en teràpia breu i estratègica i és instructora de Mindfulness i Mindful Eating, alimentació conscient, que és la xerrada que avui tindrem. Dit això, durant aquest confinament, com molts de vosaltres sabeu, hem anat als súpers i, ui, ja no hi ha ni snacks, ni xocolates, ni farina, ni el producte estrella. Sabeu? Però el producte estrella no és alimentari. El producte estrella és el paper de vàter. Però, clar, tot això ens ha fet ressorgir unes emocions que teníem a dintre del nostre cos i ens ha jugat males passades. Llavors, Mònica, què és la gana emocional? Bueno, a veure, la gana emocional, primer que tot, valdria dir que està relacionada molt amb les emocions que sentim en un moment donat i que no sabem o no acabem de regular bé, no? Què és això? Doncs a veure, per exemple, em refereixo a les emocions que també ara doncs, potser s'han magnificat més o les hem sentit més, no? Doncs com podrien ser doncs, potser l'angoixa, la por, l'avorriment inclús també, no? I és la gana emocional és aquesta gana que apareix de sobte, quasi de manera impulsiva, i que el que pretén, o nosaltres el que pretenem amb la ingesta d'alguns aliments, és intentar fugir d'aquestes emocions, no? O tapar-les d'alguna manera. Aleshores, doncs, és un tipus de gana que d'alguna forma intenta fer-nos sentir bé,
I el que fem és no poder deixar de menjar, no? Quan comencem a menjar, doncs és aquest tipus de gana que ens costa de trobar el moment de dir, bueno, ja està bé, no? Ja n'he tingut prou. Què passa? Que el que deies, que ens tirem pels snacks, ens tirem pels dolços, pels greixos, i clar, tots aquests aliments, aquí la problemàtica, o el punt clau a tenir en compte, és que tots aquests aliments alliberen endorfines i dopamines en el nostre cervell, no? Aleshores, sí que podem tenir aquesta sensació de benestar o de sentir-nos bé en un moment donat, però és pel pic d'aquest alliberament d'endorfines, no? I dopamines. La xocolata n'és una d'elles. I tant, i tant. Pot ser una de les, per excel·lència de molta gent, no? L'estima és que agrada, la que agrada a molta gent, molta, molta, molta gent. Llavors, aquesta afecta als adults o poden sentir-la també els infants? La gana emocional afecta a tothom. O sigui, darrere d'això hi ha una manca d'identificació de les emocions, no? En molts casos, i clar, el que tenim que aprendre és a regular aquestes emocions. Perquè si no, el que deia una mica, intentem fugir de les emocions que no ens agraden, de les emocions que nosaltres qualifiquem com a negatives, no? I intentem tapar-ho amb el menjar, ficant el focus en una altra cosa, i moltes vegades mengem també per avorriment, però clar, s'ha d'anar a l'origen del problema, no? Que és el dèficit de regulació emocional. I podria convertir-se en una addicció a llarg plaç? A llarg plaç i a curt plaç, i tant, efectivament. Sí, de fet la gana emocional es relaciona amb els afartaments, i els afartaments amb l'obesitat i amb el sobrepès, no? I a part d'altres problemes derivats de salut i després doncs molts problemes de conducta alimentària que poden derivar o que poden empitjorar amb els anys. Jo durant aquest període de confinament, per mi ha estat fatal, eh? Això a mi m'ha trastocat molt, el fet d'aquesta gana emocional. Sí. Bueno, suposo que ara que llega el verano i esperem que ens desconfinem una miqueta, puguem sortir-ne d'això. Mònica, crec que et diuen que no se te sent gaire bé. A mi? A veure. Si potser soc, o potser soc jo, que pujaré una mica el volum. Bueno. Vale. El sentiu bé? Ens sentiu bé ara? A veure si la gent ens fa un retorn. Recordar-vos que també durant la xerrada ens podeu interrompre en qualsevol moment per si teniu algun dubte o alguna cosa. Continuem. Llavors, com afecta? Perquè aquí hi ha un element molt clar que en aquests dies, com ha estat molt temps confinats a casa, també hem vist moltes i moltes pantalles. Com afecta la publicitat d'aliments en l'addicció? Bueno, la publicitat d'aliments penseu que està basada en una part de la psicologia, que també és psicologia de la publicitat. El que fan és, òbviament, per captar clients, no? Tant adults com nens, és oferir productes que siguin atractius, no? Aleshores, sí. Moltes vegades, segurament que us ha passat, que estàs mirant una pel·lícula a casa, per exemple, i fan publicitat, no? Pels anuncis, i de repente doncs, et passen un anunci de gelats o de, no sé, d'algun tipus d'aquests aliments més de menys saludables, no, diguéssim. I potser a tu no tenies gana en aquell moment, però el simple fet de veure l'anunci per la tele, no? Òbviament està tot molt estudiat, ja saben quins colors, quina música, està tot molt estudiat, vale? Perquè capti la nostra atenció i perquè se'ns presenti com un producte atractiu, no? Cal. Segurament. Jo també ho vinculo potser també amb les campanyes de merchandising que fan els supermercats, que fiquen segons uns quins productes més amunt que uns altres pel fet de que tu consumeixis més aquell producte. Sí, exacte. O sigui, tot està pensat. O sigui, són també doncs, estratègies de venda i de màrqueting que els utilitzen amb tot, no? Però clar, amb els aliments és perillós per això. Vull dir, nosaltres hem de ser conscients d'aquests factors, perquè el fet de ser conscient i de saber que existeixen, doncs aleshores ja et dona a tu l'opció de, no sé, tens més llibertat, no? De dir, bueno, vull caure-hi aquí o no, no? Però moltes vegades, com que és una cosa també inconscient i que estem doncs, fent altres coses, doncs clar, costa, no?, d'adonar-se'n d'això. Però si feu la prova, segur, o segurament que ja ho sabreu, us haurà passat algun dia. Sí, sí. És molt fàcil caure en sentir la necessitat o la tentació de menjar alguna cosa quan ni tan sols t'ho havies plantejat pel simple fet de veure-ho anunciat. Qui diu la televisió, diu al metro, diu al carrer, diu als supermercats,
mentre estàs a la caixa esperant a la línia, no?, per pagar, doncs també tens allí doncs, tots els, les llaminadures i tots els productes aquests, les barretes de xocolata, el que sigui. Aleshores, nosaltres hem de ser més intel·ligents i buscar estratègies per no caure en això, no? Clar. I una de les més importants, per a mi, en aquest sentit, seria doncs, planificar la compra i no anar a comprar abans, de, per exemple, de dinar o de sopar, que és quan tenim tots més gana, no? Sí, crec que també haurien de ser una mica ordenats en el moment de sortir de casa i dir què necessito i quina alimentació real necessito. A vegades que vas i compres per despecho. És a dir, hòstia, he vist aquestes patates, m'encanten, me les enduc. I això no pot ser. No, ho hem d'intentar evitar-ho. En la mesura que podem. Sempre va bé tindre aquells capritxos, entre cometes, que ens puguin també nosaltres sentir-nos bé d'alguna forma, però dintre d'una moderació i d'un control. Llavors... Sí, no, si en som conscients d'això, perquè òbviament els productes són els que són i són addictius en qualsevol cas, no? Te'ls prenguis com un capritxo o no. Però si tu n'ets conscient de que, bueno, dius, elegeixo això perquè avui vull menjar això, vale. El problema aquí no és quan hi ha aquesta manca de consciència i no sabem ben bé per què ho estem menjant, això, no? O quan ja hem caigut en el cercle viciós i no en sabem sortir-ne. Clar. O sigui, aquí és la preocupació, sobretot en adults, òbviament, però, clar, vigilem què és el que fem nosaltres perquè, sobretot els que som pares, no? O els que som agents educatius, educadors. Clar, clar. Som models per als nens. Aleshores, amb ells no serveix això de jo ho puc menjar perquè sóc gran i tu no. No, no. Ells no hi veuen cap lògica i, de fet, no n'hi ha cap, no? I més quan són petits, que van efecte repetitiu, o sigui, s'emmirallen amb tu i amb el que fas. Per tant, és difícil. Llavors, què podem fer per evitar-ho i ajudar els nostres fills en aquest sentit? Vale, doncs aquí seria una mica el mateix. Ja sabeu que jo sóc molt pesada amb les emocions i amb la regulació emocional i l'educació emocional. Però és que no n'hi ha una altra. O sigui, doncs això, intentar aprendre també nosaltres com podem regular les nostres emocions i atendre-les, perquè... tu pots menjar en un moment donat un snack o, no sé, una bossa de laminadures o el que et vingui de gust, però si ho has fet per amagar una emoció, per tapar-la, per no sentir-la, tu potser et sentiràs millor momentàniament pel que he explicat, no? De que aquests aliments et fan sentir un cert benestar en el moment en què te'ls menges, però segurament et passarà de seguida, no? Però és que les emocions segueixen allà. No, aleshores és atendre-les d'alguna manera, no? Buscar la forma saludable d'atendre aquestes emocions. I amb els nens és el mateix. Els hem d'ensenyar a interpretar, a identificar les emocions, no? És treballar la intel·ligència emocional amb ells. Que siguin capaços d'identificar les emocions, que les expressin, igual que nosaltres els adults, perquè ells potser encara, parlo almenys dels més petits, no? Potser sí, sí. No tenen tant filtre social, no? Però nosaltres els adults sí que en tenim. I moltes vegades jo em trobo també a consultar gent que pel fet de no... O sigui, cadascú interpreta quines emocions està bé expressar i quines no. Per cultura, per hàbits, per patrons familiars, pel que cadascú tingui, no? Les creences que tingui. Però clar, és que pensem que si no expressem les emocions, els nostres fills tampoc ho faran, i si no les expressem, d'alguna forma ens estem evitant sentir-les. Vale. Les emocions totes són necessàries i totes volen dir alguna cosa. Aleshores, vigilem, o sigui, jo sé que és complicat, però invertir en l'autoconeixement i l'autoregulació personal és el millor regal que podem fer als nostres fills, perquè no els hi caldrà ensenyar res. Ho veuran en nosaltres, no? I, òbviament, serà bo per nosaltres i per ells. Què més podem fer? Doncs, bueno, aprendre, doncs, això, ensenyar-los a que posin el nom a les emocions, que les sàpiguin també compartir amb nosaltres, no? Que tinguem un espai on treballar-les, on parlar d'elles. I aquí amb unes, jo us donaré ara dos eines, que ja us en vaig parlar l'altra vegada, que és precisament per això, no? Per enfocar-les amb els nens,
com per treballar-les, no? Una seria la roda d'opcions, que nosaltres amb disciplina positiva la utilitzem moltíssim perquè dona molt bon resultat, perquè als nens els implica de forma activa en la presa de decisions, no? I ells se senten doncs, molt importants i se senten que estan d'alguna forma tinguts en compte, no? Aleshores, aquesta roda d'opcions, que seria simplement consensuar amb ells quines opcions o quines alternatives tenen quan tenen doncs, algunes emocions que no saben com acabar de gestionar, no? I seria fer, per exemple, un dibuix tipus pizza, vale. I cada porció, que ells ho poden dibuixar i ho poden pintar, no? No, els hem d'incloure amb ells també el disseny d'aquesta roda, no? Haurien de posar, nosaltres amb ells, en cada porció, una alternativa, una opció que ells puguin fer quan se senten, per exemple, enfadats, que és molt comú als nens, no? Les rebequeries o estan enfadats. Bueno, doncs quines opcions tenen per a intentar ja començar a ajudar-los a gestionar o que tinguin l'autonomia, no? Ells, a poc a poc, d'aquesta autorregulació emocional. Doncs, bueno, aquí se m'acudeix moltes coses, o sigui, doncs, des d'anar, per exemple, si tenen un espai de calma, doncs anar a l'espai de calma ells sols, per exemple. Jugar a alguna cosa, alguna joguina que tinguin. Simplement, doncs, bueno, explicar-li a la mama i parlar una mica del tema. O sigui, totes aquestes, jo no us les he de dir, no? O sigui, les heu de consensuar amb els nens. I que ells preguntar-los què és el que necessitarien en aquest moment, no? És una mica un acompanyament emocional que potser en el moment, clar, com tot, necessita un entrenament i potser els nens, i més els petits, doncs, clar, es troben una mica perduts, no? Aleshores, també depèn molt de la nostra reacció. Si nosaltres els eduquem i els acompanyem en aquest procés i en aquest moment, ells se sentiran molt més segurs i confiats, no? I aleshores vale. Serà com... Vale, sí, tinc opcions. Puc anar a pintar, puc anar a ballar, puc anar amb la bici, puc sortir al jardí si tinc jardí, no sé, o sigui, cadascú, òbviament, ho ha d'adaptar a les seves circumstàncies, no? Amb nosaltres, els adults, també ens passaria una mica el mateix? S'hauria d'extrapolar? Exacte. Vale. Sí, pots fer la roda d'opcions, si vols, Miquel. Vale. Estaria bé. La pots dibuixar i te la poses en un lloc, allò, a la nevera, no? O algun lloc visible per tu, igual que per als nens, on tu, quan t'agafi aquesta gana emocional, que tu la identifiquis, que dius, mira, és que estic molt avorrit o estic molt nerviós, que a vegades també ens passa. Sobretot amb temes d'angoixa, estrès per la feina, de problemes que has tingut a casa que et fan a vegades obrir la nevera més del compte. Sí, perquè és això, precisament. És un intent de no voler pensar, no? D'evadir-te. O sigui, exacte. Però aleshores, què estàs fent? Estàs fugint d'aquestes emocions. Clar. Aquestes emocions t'estan indicant alguna cosa i, si més no, t'estan dient para i fes-te cas, no? O sigui, pren consciència de què és el que necessites. Aleshores, en aquests moments, això, òbviament, es treballa en mindfulness i hi ha moltes tècniques que venen precisament del mindfulness, no? Que molts exercicis que s'utilitzen a l'hora de menjar. Perquè el mindful eating es basa en la presa de consciència. Abans, durant i després l'acte de menjar, no? I ens eduque una mica, doncs això, a prendre consciència del nostre cos, a connectar amb nosaltres mateixos, amb les emocions, amb els pensaments, perquè moltes vegades amb un pensament mateix, sol, únicament, som capaços de generar ja les emocions que venen d'aquest pensament, no? Per exemple, si tu tens una reunió d'aquí 3 dies i t'angoixa molt aquesta reunió, tu només pensant en aquesta reunió, ja estàs, d'alguna manera, provocant aquesta angoixa. Aleshores, és que encara que no t'hagi passat res en aquell moment, si tu sents aquesta angoixa, també te'n pots anar a la nevera si és la teva conducta normal, quan tu tens angoixa. Saps? Aleshores, clar, és que no ens sortim d'aquí. No, és un... És un cercle viciós. El que hem de fer és prendre consciència, jo sempre recomano parar 30 segons, no cal fer ni una meditació ni res complicat. Simplement parar 30 segons i dir el que m'estaves comentant, no? Dir, a veure, jo abans de menjar podria fer una altra cosa que m'ajudés a sentir-me millor? Potser escoltar música, potser donar-me una dutxa o un bany, o fer-me jo mateix un massatge, no sé, intentar, almenys encara que després acabem menjant, que això ja seria també un altre tema, que també treballem molt amb la compassió i tractar-nos bé, perquè tots fem el millor que podem,
Clar. Però sí que és bo buscar alternatives, no? Abans de llançar-nos a la nevera o al que sigui. És aquí, és això, el treball emocional és aquest, no? El que hem de fer. Després, òbviament, doncs, amb els nens ve ser el mateix i treballar molt també doncs, l'espai de calma i que siguin ells també a poc capaços de trobar-se a ells mateixos, no? Sé que és una mica complicat això a vegades Sí. de posar-ho en pràctica, però i que nosaltres els pares, no? Doncs al final amb tot l'estrès i amb tot plegat, doncs acabes a crits o fes això o fes allò. Suposo que hem de ser nosaltres els primers el que hem de tindre la consciència per després transmitir aquesta consciència als nostres fills. És a dir, estar en un estat de relaxació i pensar bé les coses abans d'executar-les. Sí, però penseu, us dono un tip, així un consellet, penseu que amb els nens us els guanyareu sempre més a donar-los opcions que donar-los ordres. Sí. O sigui, és la il·lusió d'alternativa que li diem nosaltres. O sigui, és millor, estàs triant tu, perquè tu ets el que li dones les dues opcions, no? Però, per exemple, en aquest cas, tu li pots dir, doncs, què vols? No sé, jugar al pati o fer un dibuix? Tu li estàs donant les dues opcions, ell no hi cap una altra opció, però ell té la sensació de que pot triar. En canvi, si tu li dius, no, que t'he dit que et sentis i que dibuixis, que la mama o el papa està enfeinat. Que malament. Clar, és una ordre. El nen diu, ah, vale, sí, perquè tu ho diguis. Aleshores, sempre clar, hi ha moltes estratègies que es poden aplicar, però si és important, doncs, el que deies una mica, no? Prendre consciència cadascú també de com estem actuant en tot moment. Amb això dels aliments i del menjar, doncs, també és molt important, en aquest sentit, el que deia de les alternatives, oferir-los, perquè normalment aquests snacks i aquests aliments així més de tipus addictiu, els hi donem entre hores, no? O sigui, a mi no se m'acudeix cap pare o cap mare que a l'hora de dinar li planti una bossa de patates al nen. O, no sé, o un, jo que sé, un pastelet, no? Són més doncs, per l'esbarjo al matí o a l'hora del pati a l'escola o a la tarda. Doncs per què no els hi oferim, no? Nosaltres ja els pares opcions saludables. És a dir, doncs mira, hi ha fruita, tenim moltíssimes fruites. O tens fruits secs, moltíssims diferents tipus de fruits secs, no? Clar, o sigui, els hem d'intentar nosaltres, cap nen se n'anirà amb 4 anys ni amb 5 anys al súper a comprar llaminadures. No. Som nosaltres els que els involucrem en aquest món, no? També vigilem a l'hora de donar premis. El menjar és una necessitat bàsica, no és un premi. És la regla dels 4 premis que diuen. No et passis d'aquí, com al Nadal. Sí, exacte. Exacte. Sí, sí. I llavors, i com ens ajuda el mindful eating a aquesta alimentació conscient? Doncs és això, és en aquesta educació emocional, no?, que potser ens manca una mica a tots o que per falta de pràctica, perquè al final, com deia abans, és tot un entrenament, doncs és aquesta falta de consciència, no?, i de fer les coses per impulsivitat i sense pensar, no? Doncs simplement ens ensenya a aturar-nos, a estar en contacte amb nosaltres mateixos, amb les nostres emocions, amb els pensaments, i sobretot ens ensenya també a diferenciar el tipus de gana que tenim. Perquè no us ho he explicat i ara no entrarem perquè és molt llarg, però hi han 7 tipus diferents de gana. El que passa que el més important és saber discernir o diferenciar la gana real de la gana emocional, perquè és on podem començar a fer canvis. Però hi ha la gana estomacal, la gana bucal, la gana olfactiva... Clar, o sigui, són quin, moltes... D'aquestes 7 formes de ganes, quina és la més dura amb emocions o que tu creus que sigui la més complicada de gestionar? Doncs una mica la gana bucal, la gana del cor, que se li diu, i la gana mental. Són les tres que hem de tenir més en compte. Però és que aquestes tres nosaltres ja les englobem en la gana emocional. Vale. No? Però la gana bucal seria doncs, aquest tipus de gana que ja tu, quan veus un aliment, ja estàs salivant, d'alguna manera. No? Aleshores, el fet de salivar, és el que us explicava, és que el cos és molt intel·ligent. Aleshores, quan nosaltres comencem ja amb processos fisiològics, com la salivació, que és una cosa natural... Encara que no tinguis gana, tu ja has vist, ja t'ha entrat de forma per l'ull, no? T'ha entrat per la vista, moltes vegades ho diem, mengem per la vista. Doncs és això. Sí, sí.
Clar, potser no tens gana, no estàs sentint gana, però ja estàs salivant i ja t'entra perquè dius, ui, quines ganes de menjar-me això, no? Perquè és que ja sembla que ho estiguis saborejant. Aquesta seria una. La gana del cor és aquest tipus de gana emocional estrictament dita, no? De quan, per exemple, està molt clar en els casos de tristesa o de buit, quan algú sent un buit, quan et deixa la parella, per exemple, no? Doncs en aquest moment que sembla que et falti algo, és quan li diem del cor perquè sembla que vulguem omplir algun punt, no? A nivell emocional. I la gana mental, aquesta també és molt important, perquè és aquest tipus de gana discursiva que nosaltres ens diem, per exemple, hauria de menjar més proteïna, hauria de menjar cada 2 hores perquè així no sé què, hauria de... Això no és gana. Això és un discurs mental que nosaltres ens construïm, però que no té res a veure amb la gana natural. La gana natural va en funció del que gastem, també. Clar. No? Una persona, no cal ser atleta d'èlit, simplement una persona que gaste més, menjarà més. No? O tindrà més gana que una que està tot el dia pues, asseguda. Aleshores, aquest tipus de gana, per exemple, és la gana celular, és la gana intuïtiva, és la gana ja de sabidoria natural de la vida. No? O sigui, no, tothom... De fet, hi ha una cosa que és molt curiosa amb els nens, i això també, al final, ens ajuda, no? Nosaltres, els grans, a prendre consciència. Els nens, si us heu fixat, quan ells estan jugant, per exemple, estan jugant o estan corrent a l'estiu, pels carrers o el que sigui, i el crides a dinar. Els nens venen, mengen el que necessiten menjar i marxen. I tornen a marxar. Això és molt important, o sigui, no mengem mai si no tenim gana. El nostre cos, el que passa que després ens fem grans i intervenen altres històries, el que parlàvem de la cultura, dels events socials, etc, etc. Però el cos sap en cada moment quan necessita menjar, quina quantitat i quin tipus d'aliment fins i tot. Oi que quan estem a l'hivern, per exemple, necessitem aliments més de tipus calòric o més calents? Sí. Doncs tot això és una cosa ja que és natural, o sigui, que ja ens surt. Ningú t'ha de dir, no, que has de menjar a l'estiu. Ja et venen més de gust amanides, fruites fresques, tot més fred, no? Doncs és una mica això. I els nens, perquè nosaltres moltes vegades tenim la por o tenim les creences o els hàbits familiars aquests, els patrons familiars, de que el nen ha de menjar certa quantitat que jo he decidit. No. Els nens no es moririen de gana. No. O sigui, si ells mengen quan necessiten menjar i quan ja han acabat de menjar, ja està. És com... sempre fico una mica l'exemple o el símil d'una cursa. Ells fan parada d'avituallament. Prou. No? I si la fan, perquè ells no hi pensen, són feliços amb el seu i... No hi pensen, però, òbviament, si s'han cansat, tu no et preocupis. No, que tindran gana. Menjaran. I tant. Què passa? Que no, aquí potser també és la gana una mica mental, no? O cultural. O sigui, clar, nosaltres, òbviament, hem hagut de posar uns horaris perquè són degut a les jornades de treball. Aleshores, clar, si tu te'n vas al matí i no dines fins a les 2 o les 3, doncs clar, com que aquestes 5 menjades que estan tan estandarditzades i tan normalitzades venen per uns hàbits socials. Però potser realment, no sé si a tu t'ha passat, però a mi inclús m'ha passat moltes vegades de menjar sense tenir especialment gana. Sí, per gula. Clar, penses... O per gula o perquè dius, bueno, és que he de menjar perquè són les 2 i clar, és que torno a entrar a treballar a les 3. Si no menjo ara, ja fins a les 8 no soparé. O les 9, o les 10. No? Sí, però sí. Realment, si nosaltres féssim cas del nostre cos realment, segurament no menjaríem a les mateixes hores, almenys. Perquè també va en funció del gas calòric de cadascú. Clar. Si hi ha algú que pot esperar fins a les 2, però hi ha gent que si se'n va fer, doncs no sé... running o alguna o esforç o un treball simplement d'esforç físic, doncs no t'aguantarà fins a les 2. No, aleshores és, el mindful eating el que fa és ajudar-te a prendre consciència de tot això. Val. Perquè tu t'acabis autorregulant. I llavors, jo tornar cap a casa meva. Quins llibres me recomanes relacionats amb això? Vale, espera, que me'ls he anotat aquests perquè hi ha uns que són una mica llargs. Mira, el primer, que per mi és un resum de tot, i explica molt bé ara, parlant una mica de les ganes aquestes emocionals, simplement lo de les ganes, aquest tipus de gana, el que jo vull que us quedi clar, és que hi són, i que al final són factors com el de la publicitat que ens influeixen, i no de forma positiva, diguem, no?
Aleshores, aquest, el primer llibre, que es diu Comer Atentos, és de la Jan Chosen. Aquest llibre és curtet, realment, i és molt amè de llegir, està molt bé, i resumeix molt bé què és el menjar de forma amb atenció plena, no? el mindful eating, i totes aquestes ganes, i dona molts consells molt específics per aplicar, no? en el dia a dia. I aquest, em sembla que és un dels... Bueno, és amb el que jo també em vaig formar i per mi és clau. Aquest llibre, el que ha comentat la Mònica, el podríem, si el voleu, a la nostra biblioteca no hi és, però el podríem demanar per préstec interbibliotecari. Segueix, Mònica. Vale. Després hi ha un altre, que aquest és d'un psiquiatre, sembla, si no vaig errada, d'aquí de l'estat espanyol, que es diu Mindful Eating, el sabor de l'atenció. Vale? Aquest també tracta molt sobre pues, prendre consciència dels propis aliments, no? No tant també, que també, de nosaltres i de les emocions i de com ens sentim en el moment de menjar, sinó dels aliments en concret, perquè moltes vegades també mengem engullint, no? Sense saborejar, sense prestar atenció a l'olor, a la textura de qualsevol aliment que al final ens acabem menjant, no? Sembla com si, vinga, vinga, m'ho menjo que tinc pressa. Això no és menjar amb atenció, no? Aquest llibre d'aquest autor, del Javier García Campayo, està a les biblioteques de la xarxa de biblioteques de la XBM, no hi és, però l'apuntarem com a desiderata per tindre-la en consideració en un futur per al nostre fons. N'hi ha molt d'aquest autor, ha escrit diversos llibres, sí que en podreu trobar bastants a les biblioteques de la xarxa XBM. Segueix, Mònica. I mira, l'últim és de la Susan Albers, que és una, aquesta és una pediatra i també psicòloga de Cleveland. Es diu Mindfulness i Alimentació. I aquest és també molt complet i explica molt bé les tècniques del mindfulness que s'apliquen a l'hora d'alimentar-se i de triar els aliments també, no? Aquest també el podem demanar en préstec interbibliotecari perquè el tenen d'altres biblioteques. O sigui que si voleu, ens el podeu demanar. D'altra banda, us dono una notícia. El dimarts, per fi, obrim les biblioteques de Montcada i Reixac. És a dir, qui vulgui vindre a la biblioteca només podrà ser en préstec amb aquesta fase 1 i haurà de vindre a la biblioteca mitjançant cita prèvia per telèfon o correu electrònic. Per cita prèvia tenim al web de les biblioteques de Montcada, al blog de les biblioteques de Montcada, allà trobareu el document de la cita prèvia perquè pugueu demanar els llibres. El retorn dels llibres, recordeu que no ens els podeu donar a nosaltres, sinó que ho haureu de fer a la bústia de correu. Val? Llavors, hem adequat la biblioteca a totes les normes sanitàries que estan marcades fins a aquest moment i recordeu que no podreu utilitzar ni lavabos, ni les sales de consulta, ni les sales d'estudi i tampoc es podrà accedir als documents. I que fem uns horaris diferents en aquesta primera fase. La Biblioteca de l'Hisenda està oberta dilluns, dimecres i divendres de 4 a 6 de la tarda i dimarts i dijous de 9 a 1 del matí. I una cosa molt important que a mi se m'acaba, heu de vindre a la biblioteca amb aquesta guisa. Important la mascareta i important el carnet de la biblioteca, ¿vale? Perquè pugueu extraure els documents. Nosaltres l'hem de veure i estem delerosos de poder-vos veure i que fa molt temps que no ens veiem i que la situació està molt difícil però que hem de continuar sent curosos, ¿vale? I gràcies per tot, Mònica. Ha estat una xerrada molt productiva i espero veure'ns aviat i ara que estem obrint la biblioteca esperem que les fases avancin i a veure si pots vindre algun dia a la biblioteca a fer una xerrada. Vale? Ai, sí, sisplau, i tant. Molt bé. Res, jo molt agraïda i bueno, encantada un cop més d'estar aquí amb tu i amb tots vosaltres i pel que necessiteu, doncs aquí estic. I a veure si ja d'una vegada ens podem veure. Sí, òbviament. sí que tenim moltes ganes tots plegats. Que vagi molt bé, Mònica, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per l'assistència i això, ens veiem dimarts a les 9 de matí a la biblioteca. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Bona tarda. Bona tarda.